Hola, bona nit. Us parlo des del poble de Sort. Aviam, teníem pensat fer demà l'excursió als estanys d'Ingerber, però fer-los d'una tirada. Però com són 300 quilòmetres, hem decidit així, com el que no vol la cosa, pues sortir cap a Sort per sopar. S'ha tocat les campanes del poble. I res, venim per la carretera, hem al·lucinat perquè ens ha passat una cosa. I ha sigut que ens hem trobat un naguineu. Impressionant. Ens hem parat per fer-nos unes fotos en un port de muntanya i de sobte un naguineu que venia a veure'ns. Així que de moment comença l'excursió bé. Ara hem menjat alguna cosa, anem a sopar, ai, a dormir, perdó. I res, i demà fer l'excursioneta. Així és que bona nit i fins demà. Bye bye! Hola, hola, bon dia. Estem aquí al pàrquing de la Pleulla i anem a fer els estanys de Gerber. El dia està maco, però fa un fred que ni t'imagines aquí dalt del port de la Bonaigua. I res, anem a començar la ruta perquè m'estic quedant glaçada. Vinga, va, comencem. Ja hem arribat a l'estany mitjà, hem passat pel petit i ara anem camí de l'estany gran. La veritat és que és molt xulo, el camí és espectacular, el Xavi està flipant perquè diu que ho hem pintat aquest matí perquè ell pugui fer fotos. Així és que unes quantes fotos hi haurà, ja us aviso. Així que res, anem a continuar que ens queda un quart d'hora. Vinga, fins ara! Hem arribat a l'estany Gerber, el més gran de tots, i és, com podeu veure, darrere meu que està, enorme. És impressionant, la veritat és que és molt, molt xulo. I res, ha sigut una excursió molt xula. Ara estarem aquí una estoneta, descansant, gaudint del paisatge, i encaminarem la baixada, que tenim hora i mitja per davant. Així és que, apa, a gaudir de les vistes! Impressionant, ha sigut una passada. Els estanys són una veritable meravella. Tot molt pintoresc, tot molt d'arbres, molt de bosc i els estanys al mig. Impressionant. L'estany gran és una passada per al·lucinar. El Xavi ha flipat amb el paisatge i res, una excursió molt xula, la veritat és que val molt la pena i res, facileta de fer. I hora i mitja de tornada, d'anada, i hora i mitja de tornada, i res,
I ja està, donem per finalitzada l'excursió i apa, bye bye, fins al proper Simorruta!